director de fotografia normalment et diu el que vol, ja. Et diu, doncs vull que este aparato, o vull que un altre aparato, vull que siga LED, vull que siga HMI, perquè els HMI doncs, fan una llum més blanca, més lluminosa. Diguem que a lo millor un 1.800 baix de HMI seria equivalent a un dos i mig, o sea, 2.500 baix de, de llum Fresnel, aproximadament, no? clar, també hi ha que pensar, quan gastes el material, quin tipus de... quina corrent gastem, no? N'hi ha que pensar també en els baixos de consum que tinguem. Doncs, pues, no sé, a lo millor aquí, bueno, això perquè és un ciclorama i aquí n'hi ha mogolló de baix, no importa, no? Clavan en qualsevol enxufe i tirarà. Però si vas a una casa, sempre n'hi ha que pensar en quant, enxufem en casa o enxufem o portem motor? Vale, doncs pues això, això n'hi ha que estudiar. En una casa normalment té un consum contratat de 2.500 baix l'hora, això és molt poquet. En 2.500 baix pots enxufar un Fresnel de 1.000 i després un quart de 800 i després tens que deixar-te com 500 o 700 baix extres perquè n'hi ha que enxufar. Eh, Catherine, que porta la cafetera. La cafetera gasta un muntó, gasta quasi 800 baix. O el micrones, o la nevera ja està consumint, la nevera de la casa. Eh, tot això n'hi ha que pensar-ho. Entonces n'hi ha que deixar-se també com uns 1.000 baix de, del teu propi consum per repartir en producció perquè al final nosaltres també hem de fer fàcil la vida a aquesta gent, no? Que són els que ens porten. Llavors, el gaffer què fa? Pues distribuir tota la corrent i donar-li el look que vol al director de fotografia, tal qual. Llau, no? Entonces, bueno, pues van allí i el gaffer té un equip que són els elèctrics. Primer està el gaffer, que és la mà dreta del director de fotografia, i després està el best boy. El best boy és la mà dreta del, del gaffer, perquè n'hi ha algú en tot l'equip que té que anar distribuint la faena. Diguem que està el director de fotografia. I jo estaria a prop d'ell, sempre, no? Buscant. Miram... Jo miraria també per combo, per la pantalleta. Hòstia, aquella llum no és la que vol. Això és l'equip elèctric, bàsicament. És gent que treballa de... distribuint corrents i coses a saber dels elèctrics. Tenen que ser molt nets, nets. O sigui, el, la neteja és eh, lo més... Diguem que un bon equip elèctric és el que treballa ràpid i el que li fa la vida fàcil a tot el món i ha de ser com si no estiguessin. I això que muntem els pollos més grans montem muntem nosaltres, saps? Que si barracudes per aquí penjant, que si un munt de ceferinos, tots els retalls de gelatines acaben sempre escampades, tenim mogolló de pessetes, de material auxiliar, pinces gafes, pinces universals, cardelinis, no sé què, n'hi ha mogolló de material per anar construint, no? Perquè nosaltres al final el que fem, fem, som constructors. Som una part tècnica que és molt creativa perquè anem construint. Tenim que pensar com n'hi ha que fer les coses. Imagineu-vos, tenim aquí plano, no? I tenim una cosa supergran, o sea, sigui, tenim molt d'espai, i n'hi ha que il·luminar. Bueno, pues, eh, com ho fem perquè no se veja un trípode darrere? Bueno, pues, depèn, a lo millor muntar un trust i posar-lo, n'hi fer una porteria i posar-li allí i anar pujant perquè no se vega. O potser ho fem en, un, en una girafa, una girafa és que aquí no en tenim, és una llàstima, hi ha molt poc material. Però bé, bueno, això. Entonces, eh, n'hi ha que pensar sempre en fer la vida fàcil a tots, reaprofitar el material. Per exemple, ahir què em va passar? Ahir estava, estava fent una sèrie de televisió, estava en plató, i n'hi ha que posar una llum cenital, 2.000 baix crec que eren, no? Cenital, altura més o menys com el techo. I just en la mateixa barra, no, bueno, tenen que haver en la mateixa posició eh, coses d'art, no? Hòstia, n'hi ha aigua per aquí. Gràcies. Coses d'art, no? Entonces, quina és la cosa? reaprofitar el material. pues si montem una porteria, tu parles en la xicona de direcció d'Arxa i si aprofitem la porteria esta pels dos, Entonces, claro, pues uno treballa, vale, pues primer la llum, fiquem la llum a l'altura que vulguem, i ja entra art i reaprofita la, la porteria esta. És claro, és eh, sempre facilitar, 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 de, parlar en l'equip, sempre, sempre, sempre. O sea, quan més, quan més facilitem la vida a la gent, millor. Nosaltres som, al final, eh, el rodatge depèn de nosaltres, dels elèctrics. O sigui, si l'elèctric no està a punt, el rodatge anirà sempre com retrasant. O sigui, val la pena que se retrasi un altre equip i nosaltres estàs de vasos creuats i, i, bueno, i dir que nosaltres ja ho hem fet, saps? Que no... Sempre, és que llum tarda molt, és que ho teniu tot pel mig, és que no sé què... Bueno, això, eh, quan millor ho fem, millor. Entonces, coses... Eh, gastaré el material molt bé. Jo tinc la sensació, estic aquí en realitat perquè vaig veure una fotografia, estem a anar aquí material un dia, a estiu, i em van dir que, bueno, estava tancat, no sé què, però vaig veure fotos de del cine UMH este, ho heu fet? Heu entrat a fer els curs en si ells? Vaig veure un parell de fotos, i coses que no me van agradar, que els ceferinos, aquells aparatos, eh, les espases estaven molt mal ficades i a mi em fa molta ràbia. O sigui, el que més ràbia em fa és una espasa mal fica. És com... me cago en Déu, no? No mataria el que ho ha fet. I vaig allí i dona igual, vaig a tocar-ho perquè vaig a ficar-la bé. No, no puc evitar-ho. Això, a replegar trípodes, trípodes ben tirats... Tot això és molt important. Llavors, bé, bueno, doncs vaig vindre aquí per això. Per vaig dir, jo crec que a la gent eh, li interessaria, a lo millor, eh, gastar molt bé el material este. Perquè quan millor sàpigues gastar el material, més ràpid fas la feina, si la fas ràpid, eh, està tot clar, no? Al final és rapidesa, perquè els planos canvien entre de ja per ayer, saps? O sigui, no, és que això ja ho tens tot muntat, hòstia, una llum que te cagues, superbonica, i ve el director, mira per com ho fa, no m'agrada. Doncs pues me cago en Déu, tio, si porta aquí tot el puto matí, saps, fent això, si això ja està planificat fa dos dies, saps? I ho han replanificat fa 10 minuts. I ara que ja ho tens, si t'ha fet l'última que tu m'has dit, ara no t'agrada. Què passa? No, és que ara vull que siga des d'aquí. Bé, bueno, doncs pues, tens que ser prou ràpid com per anar i fer xip-xap i posar-ho. Això com es fa? El material ordenat. El material ha d'estar un stand-by que siga per famílies, pues, tipus, eh, pues, posar-li mundo plano. Sabeu què és mundo plano? El mundo plano són bastidors. Sabeu què són els bastidors? bastidors doncs, pues, marcs, difusors, eh, després mundo plano són els pòrex, n'hi han de dos per uno, n'hi han de 1 per 1 n'hi han retalls, trossets que s'han trencat, que potser te funcionen, bueno, mundo plano, no? Entonces, tu fas un stand-by, mundo plano. Després, aparatos de llum grans, aparatos de llums mitjans, aparatos de llums menuts, eh, ferros, i fiques tots els ferros per família, pues els mil deus. Eh, què són un mil deu? Un mil deu són estos. Bueno, estos son tripo de palio, això és un overhead. Van a agarrarlo. Eso es un overhead, ¿no? Hostia, això l'ho han fer molt ¿no? ¿O què? Estos es és trabajo nuestro. Bueno. Overjet. És un això. Eh, d'estos de ha xonia han uns que són pareguts, que no en teniu, però digam que no sobren estos perquè són tripo de palio i agarren hasta aquí. Però n'hi ha uns que són combo de dos canyes, combo de tres canyes, en Madrid. En Barcelona li diuen mil o mil deu. O sigui, també, n'hi ha que saber on estàs treballant, no?, i en quin equip treballes. Jo parlo com els catalans. Treballar allí, doncs, pues, la moda d'això és d'allí. Entonces, n'hi ha uns que són de tres canyes, uns altres que són de dos canyes. Doncs, pues, bueno, doncs pues poses dos canyes, els poses tres canyes, dos canyes, els ceferinos, els no sé què. Eh, material. Entonces, te fas un standby porque sempre enseguida que tu buigues. Che, que me fa falta una pinza universal. La pinza universal está allí. ¿Sabes? Che, que voy con un aparato. Entonces, es facilitat sempre. Cuam més net, o sea, la neteja és eh, crucial en tot això. Entonces, què us puc explicar de tot això. Bueno, això, bueno, ja que ho tinga aquí, us ho explico. Si es un trípode palio, bueno, normalmente vienen en rodetes, pero este no. Eh, le diuen overhead li diuen en anglès, si busqueu en una llista, vulguer-ho demanar, seria un overhead. I això, només que està ròtula, això ve separat, normalment. Bueno, n'hi ha unes, aquesta peça també ve per separat, que és una ròtula Macius, M-A-Z-I, bueno, Macius, jo okay, què, jo no sé com s'escriu, no era igual. Eh, una ròtula Macius, entonces, tu pots aprofitar un altre un altre trípode, un altre 1010, un altre combo, com li pugueu dir, diferències entre 1.000 i 1.010. 1.000 són combos de tres canyes i un 1.010 són de dos canyes. ¿vale? Este té tres canyes, quatre palometes, ¿saps? una, dos, tres canyes. Crec que usen uns tres metres i mig en total. ¿vale? Això, ¿vale? entonces, bueno, se tiraria. Després, eh, tots els aparatos de ferros combinen. Tots valen entre tots es pot muntar algo, no? Perquè uns per altres sempre tenen la funcionalitat, el material auxiliar sempre combina de la mateixa manera. Són pitotxos o bolons, depèn de on estigues, que són de 28, que és el forat gran, que serà com el polze, i després teniu els de 16 mil·límetres, que són els que estàs acostumats, que són dels menudets. Hi, hi ha un boló de 16, és este. Un de setge. Merda. Això és un boló de setge. Val? Estos. Estos aprofiten sempre perquè tu el pots punxar d'aquí... Això què és? No sé com està. Hòstia puta. Són bolos de setge, tu l'aprofites d'aquí i el pots punxar en uno i després li punxes una altra ròtula i després li punxes no sé què i vas fent combinacions sempre. Val? Tot això, aquest aparato, què que el tinc aquí? El ceferino és eh, màgia, màgia. O sigui, és el, el millor ferro que hem pogut inventar nunca. Eh? És meravellós. N'hi ha que saber-lo gastar, això sí ha vingut precisament a ensenyar-vos este aparato, eh? no ha vingut a una altra cosa. Entonces, què Com us puc ensenyar d'això? Per fer... algo. Digam, la ròtula estava mal ficada, ¿vale? la ròtula vagina. Va, d'aquí, veu, eh, se li poden canviar les ròtules. Sí, de puesto, eh, és que tenia molta faena aquí. A veure com ho explique jo. Sabeu per què... Què s'ha sabut d'este aparato? què fa? A part de punxar ferros i llums. Sabeu alguna cosa d'ell? No? No vols diré que el va inventar, perquè no té ni puta idea. Però res. Però, coses a saber d'ell. Se poden punxar tots els aparatos que tu vulguis. Des d'aquí de darrere, des d'esta de espasa, fins aquí davant. ¿Vale? O directament llevar-lo i punxar aquí. Vale? Son bullons de setge. Jo veis vindre aquí perquè lo que no m'agrada res a mi, precisament, és vorona espàriga. Si jo betxe en un rodatge, vos la rem al coll. Vale? Això tu no pots vindre per aquí, saps? Tu estàs fent feina, no sé què, pim pam bum, a parar tota la Saps? i si està aquí ni te cuen el perill que és, saps? Tu passes no sé què, bom! Fuera ojo. ¿Vale? Això n'hi ha una, una cosa que tinc aquí, que és material. Coses que n'hi ha que tindre també, no? Són, diguem que n'hi ha vegades que sí que passa que les espases se queden mal ficades perquè no tens puesto o per qualsevol cosa, no? per preses, per tot. Entonces, què fas? Bueno, piloteta de tenis. És una xorra, però això és arma infalible. Jo l'he pintat una cara perquè mola. Sempre està bé, no?, tindre una careta. Hi ha que fer les coses també divertides. Entonces, això, eh, n'hi ha que prendre-ho sempre, no? Este aparato, Que es el ceferino, señor cefe. Os haré montar los a todos, eh? Y haremos el desordenatara después para que el punche v. yo la gracia que te es que tú el podés combinar siempre. digamos que tú tenés aquí. Voy a echar una espasa, Os lo enseñaré. Una espasa, no, una banderita de estas. Bandera. Bandera. Para que no. ¿Tal? Vale. Eh, D'això, diguem que tu estàs volant una bandera, no? Vull que un retall que vaja de, de lau a lau. A veure, aquí on està? Aquí. De lau a lau, vale? I t'estàs retallant aquí. Com, com se fica una bandera? Mira, vas començar per aquí. Tenim una llum, no? Qualsevol llum. I em diu el diré foto, Che, mira, que aquesta llum d'aquí el retall el vull aquí, Vale, vale tu no tens l'aparato, el, el tens a proper, no? pues tu el tens aquí, dius, hòstia, vale, pues el tinc aquí. Entonces tu agarres, dius, les trinques, totes les palometes, en la mesura de lo possible, no? El tens aquí. Entonces, claro, vindries, punxaries, sense menejar, no? I dius, vale, pues està aquí, el punxem, direm, era aquí, aproximadament. Bueno, pues tu agarres, ¿Qué fas? Pincha, pincha y punche, es el aparato, ¿vale? ¿Qué pasa? ¿Qué problema hay aquí? Quin problema hay aquí? En això. Lo acabo de explicar. La espasa. ¿No? Eso no es Eso si no ha temps, tú agarres, destrinques espasa, destrinques tot, diguem, l'agarres, i dius, vale, estava aquí. Bé, doncs el que n'hi ha que fer és, tires canya i el deixes en la mateixa posició, vale? on estava. Però la diferència és que ja no li treus un ull a ningú. I s'ha quedat igual, però... Vale? I s'ha quedat igual. L'únic que fas és seguretat a tot. Vale? És... Això és molt important. Coses a saber més d'un Ceferino. Ceferino, alias... Bé, bueno, alias Ceferino, el seu nom original, és C-Stand. Vale? Eh, les ròtules sempre van a la dreta. Sempre. Si ho sabíeu, sabies per què van a la dreta, les ròtules? Si tu tens aquí algo que pesa molt, també intenteu posar sempre el pes en la pata grana. Si tens algo que pesa molt, tu quan apretes, això s'apreta a soles, això s'apreta a la dreta. Ara perquè no estava ben apretat, però diguem, si l'apretarem fort... No? tu quan l'agarres, s'apreta. Si ho tens a l'altre costat, saps? Que diguem que tens aquí el pes i tu el tens aquí i tu apretes, acaba destrincant-se. clar, si acaba destrincant-se i n'hi ha algú pel pes, li volaràs el cap. Saps? Se quedarà en cabeza, i tu, un problema que va molt seriós. Entonces, totes les peces, sempre a la dreta. Sempre. Vale. Ara, què vos puc ensenyar més? Eh, Segur les parts d'això, com se diu tot. No? Però quan demaneu. Vale. Senyor Zeferino. Bueno, en què consisteix? És que este no se pot. Normalmente eh, nean dos tipos de ceferinos, que son este, pero este ve en conjunt. A este no se le puede... eso es, mira, lo explique. Araña, palo de ceferino, o cos, esto es el cuerpo, la araña, la rótula, rótula, y espasa larga. N Hi ha espais curtes també, que són de mig metre, aproximadament. ¿Vale? Per què es se separen? N'hi ha que es se poden separar, per lo de antes. Són tot combinables, unos en altres. Si tu vigueres fer una girafa, una girafa és, en els trípodes estos, n'hi ha, eh, se diuen eh, Brida Big Ben, en Barcelona, en Madrid, se diuen eh, Brida Mundus, crec. Es un pitocho en una en agarradera, una ¿vale? Que es para poner tubos. Entonces, eso si se desmontara, podrías llevarlo y te quedaría un palo extensible, pero poder volar un aparato y poderlo punchar, que es la idea. ¿no? Entonces, araña, ceferino, rótula, y ya pasa. Importantísimo. Ahora, ¿cómo anemáfera? perquè tot això ja deixa de ser avorrit, que m'estic cansant de parlar Eh... Bueno, pregunteu-me coses, va. No sé, què vos interessaria saber? Eh... Des d'aparatos de, de llum, ferros... És es que n'hi ha molts ferros, és es que necessitem més ferros per poder-vos ensenyar. Eh... A veure, com ho podem fer? Vale, mira. Eh, els pesos. També, anem a punxar un aparato. Vale. Ja va, aquí, aparatos. Sí, a un aparato és que és molt important, sempre. Hòstia, no pesen res. Eh, aparatos. Això és un fresnel tipus PC, li diuen, ¿Vale? Si no m'equivoques, tipus PC. Sí. Són com de concert, ¿Vale? Sabeu coses d'òptiques? Em pregunté. La óptica de un aparato. Ahora va a cambiar de tema. Siguiente tema. Fin de los hierros. Siguiente tema. Los aparatos. Touch. Cada vez más, Porten eh, una óptica Fresnel, normalmente. Y tienen dos posiciones. Que es o flut o spot. Bastante el carro. ¿Este de carro? Sí, aquí está el carro. Bueno, apuntar A ver las cosas. spot, ¿sabes lo que es a flood spot? la luz. Abrir la luz. Efectivamente. Vale, ¿qué cambia cambiado aquí entre flood spot? Bueno, no es la concentración de la yum Iba un carro en este aparato. Lo que arrima, lo que fa flood o fa spot es el eh, la làmpara, vale? és la llum, és el que fa flut o es pot. Per què? Pues perquè darrere té una paràbola, no? entonces si tu fiques la llum llum de la paràbola, el que estàs fent és es que hi ha més distància de reflexió, entonces fa més es pot. Vale? Si tu arrimes la làmpara a lo que és la paràbola, farà menor reflexió i la reflexió serà com més... No? serà més flut, en aquest cas. estos aparatos funcionen així. Hi ha uns altres, com per exemple eh, els quarços, que n'hi ha alguns que també es pot fer, pots fer, concentrar ho concentrar o no, el que maneja és la paràbola en lloc de, de la làmpara. Llavors n'hi ha que tindre en compte també això, no? quin, quin és l'aparato que estàs gastant. Això si és flut o es pot. Doncs, bueno, diguem que... Vam punxar-lo aquí. Mm. Bueno. Vale. tot este llum tan majo. Podria haver fet això primer, no? Veus? Coses, fallos. Punxa ràpid i el cable liao. I dius, me caguen la puta, seré bobo. Bueno, pues, sempre passa. Vale? Tenia que acostumar-se a fer les coses bé. Eh, vale, fruit, es pot... Vale. Coses que pugueu saber també, que us puc... Quan vols... Eh, això són pales, no? Tot el món, pales. De les pales, això, un que vinga davant i un que vinga darrere, sempre, no? Per poder-li fer pes. Les pales tenen dos maneres. O esta, o Si tu estàs, si fos el diré de foto, no? o el gàfer, i estàs menant faena. i estàs en un walkie, no, no pots anar pegant crits a mig de set perquè seria una locura. no? Tornem a pegar enxillits i al final no s'entera ni Déu de lo que passa. I te diu el senyor gaffer, fica'm la llum, el fresnel de uno, no és de cas este, no? vull les pales grans amunt, pales grans amunt. Són tres paraules. Val? Simplifiquem. Palas americana. I tu vens i fas. Pala americana. Que no. Que vull les pales menudes amunt. Pales menudes dalt. Tres paraules. A l'inglesa. Val? Inglesa. Entonces, clar, aprofites, gastes menys paraules. Pales ingleses. Pales americanes americanes i ingleses. Les ingleses més xicotigues. ¿Vale? Per què? Perquè pues la primera ahorrar en paraules, la segona rapidesa. I no n'hi ha equivocació, no? Parles arriba eh, grandes i dius, hòstia, què m'ha dit? Pues Estàs fent coses, hòstia, eren grans o eren xicotigues? Com està el rotllo, saps? Doncs pues inglesa o americana i en seguida no hi no ha confusió, ahir. Doncs, repetim, eh, ingleses, americanes, no? Més o menys. Entonces, pues bueno, vas com retallant la llum. Tot això és... Es... Fas retall, no vos sombres, vos el lo millor entre per aquí o entre més per allà. I eh, això és important, saber-ho, perquè ahorres en moltes paraules. Coses, el que anava a parlar amb vos de les òptiques. Òptica Fresnel. Va haver un home, un dia molt listo, perquè aquí la penya, o sigui, sea, el que és listo és listo i això és innegable, d'acord? ¿vale? I va a pensar, hòstia, si jo vull concentrar la llum, he de posar una lent planoconvexa, no? Una lent planoconvexa d'aquestes dimensions, doncs pues, tindria que ser un boló que fos d'aquest tamany, sinó una lent molt pesa. I va dir, xe, doncs pues, això com ho fem? Bé, bueno, doncs pues, aquell era molt bo, era un físic molt bo, i el senyor Fresnel va agarrar i va començar a a fer-li dents, una, una altra, una altra, i al final el, el que era el, el, això, el convexo. Doncs, claro, agarres i xafes un muntó, no? O sea, la lenta queda comprimit en, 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 això. N'hi ha moltes més lents, no? Esta és una Fresnel. Després n'hi ha lents que se diuen narrow. Les narrow són com... A veure com ho jo quina és la narrow els todoterreno, Hau vist les llums que tenen el todoterreno dalt? Heu vist com és l'òptica? Alguna vegada ho heu quedat en ella? L'òptica és com si fos com, com la dels quartos de bany que tenen una mampara i tenen un rotllito raro que se veu com tot molt, eh, eh, com diria jo, molt Picasso, no? que figura tot. Bé, bueno, les narrows són d'este rotllo. Què fan? concentren la llum però la dispersen a la vegada. No, són, no és una llum tan spot, sinó diguem, que fa, bueno, eh, la concentra però se dispersa. I després està una medium, que la medium és eh, soft, bueno, quasi soft seria. Seria com... a veure com us explico jo. En els quartos de bany, és es que els putos quartos de bany ho tenen tot, tio. És, ¿no? el sitio maravilloso, no? Per excel·lència és el millor posto de la casa. La, això és la cuina. Eh, tenen també una mampara que és com, com difosa, sí o no? Oh, que se veu allí que no fa efecte Picasso sinó que és més difuminar. Això és una medium. Què fa esta? em parla llum. Aixaco. N'hi ha uns aparatos que se diuen eh, Joker o els aparatos HMI PAR que el que fan és això, tenen un munt de òptiques i les òptiques tu vas canviant-les, no? o sigui, sea, la, la pots pelar directament, pots pues, treure la fresnel i deixes la bombilla a l'aire i el director de foto pot, són aparatos combinables, entonces, che, que la vull fresnel, pues fresnel, ya, llum dura. Che, que la vull narrow, pues che, li fiques la narrow i ja saps el que fa, que és el d'això que és com, el que us havia dit, entre dura i planeta, no? Entonces, bueno, pues bo, això, òptiques. Moltes òptiques. Ja faré unes altres coses que són les scrims que són ferros, que tu els agarres i poses que farien més o menys l'efecte d'una Hollywood. Sabeu que és una Hollywood? Això és una Hollywood. Hi ha vàries. Va, que m'acaba ella ja de xerrar. Hollywood. Això. Fatal. Això no vull dir que ho ha fet, però un fatal. Això ha de cuidar tot molt bé. Eh, les screams són uns ferros que venen també acoplats i n'hi ha diversos tipus d'escrims. Entonces, el eh, que fan normalment és retallar passos o li donen tipus de, de textura a la llum, però ve per ferros, és com si fos una rejilla. n'hi ha diverses, pues, normalment també venen colorejades com aquestes. La verda treu mig pas de llum. ¿Vale? La roja lleva un pas sencer. Sabeu els passos de les llums? De diafragma? El diafragma el sabeu, els números? 1, 1, 4, 2, 2, 8, 4, no? 5, 6. Sabeu això que vol dir, tot això? Expliqueu-me vosaltres. Parleu, parleu. Vinga, un poquet de... Què són els diafragmes de la llum? Les òptiques... A veure, m'ho explique jo. Els diafragmes de la llum venen marcats per càmera. Vale? Eh... Per què per càmera? Perquè les òptiques venen marcades en diafragmes, que són les pales, que a menys diafragma entra menys llum, no? o sigui, el número més alt, un 32, seria així, un foraet, en anet. I si tu poses a 1,4, bueno, tens tota l'obertura de diafragma, entra més llum i també el que perds és profunditat de camp. Tot això és estudiar. No? Eh, parlem en diafragmes perquè parlem en càmera. Si parlarem de, en llums, parlaríem en luxos, que és la quantitat de llum, o sigui, dona igual la càmera que tu gastes, però el que no canviarà serà el número de luxos, és luxos? Ho explico jo. És la llum incident sobre un objecte. Aquí n'hi han X luxos. Si tu puges pues, n'hi haurà més. No? Per, per tal. Són luxos. No canviaran mai. Si tu anares a localitzar un dia i parlares en el dire de foto, i et diguera, che, m'agrada esta llum, no? Tu no pots anar allí i parlar en diafragmes, per tu mateixa, en el dia de la foto sí, però en tu i dir, ah, doncs pues això està a, no sé, a 4 i terços de diafragma. 4 i terços, els diafragmes se parlen en, en terços, no? Perquè és 4 i 1 terç, o seria 4,03, o sigui 4,3, 4,6, 4,8 o 4,9, això ja contaria com a un pas més, com a no pots parlar d'això perquè la llum canvia. No? Si estàs en exterior, canvia. Però sí que saps la quantitat de llum que tu vols. Doncs, xe, vull pues, 240 luxos. No? 240 luxos, diguem que si estigués tirant a 800 ISO, 240 luxos podria ser un diafragma de 2,8. No? Seria... tindries que obrir molt. Però si estàs tirant a 1.600, pues, potser tindries de diafragma de 240 luxos, tendrès quatre, no? Tindries un diafragma més, o sea, el diafragma cambia, lo que no cambia és el número de la intensitat de la llum. Eso no cambia. Tot és que acostumava a a calcular la llum en luxos. Què passa? Que ningú té aquí un luxòmetre, que no. Ni un fotòmetre. Bueno, no el gastareu tampoc. Eso ja ve el gaffer, el senyor gaffer que va ell, jo el siga sí el tinc, perquè és una cosa que sí que que sí que gaste molt que és això. Vale? Va, i ara ens seguida em al carrer. Això és un... de a veure, com se tot el pollo este. Vale, això és el, el fotòmetro. Vale, sabeu com funciona un fotòmetro? Algú l'ha vist? Pep, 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 pe. torna aquí. Vale, això. Me posar, el 806. Què us havia dit? Que això estava en, eh, en 240 luxos, no? Més o menys, no sé quan n'hi haurà. Tu li fiques. Aquí, què marca? Mireu-ho, tots. Passeu-vos-lo. Vale, podeu veure-ho. Fica... Aneu passant. Posa els diafrags, o sigui, el... Eh, això, ho mireu tots. Ho veu, més o menys. El que posa els números, ho fes des d'aquí. A veure, no s'encén la llum, no hi ha llum. Bé, bueno, és igual. No vale, D'aquí, mira, fica els fotogrames per segons els que rodem. Perquè això va per càmera, tot. Che, vale? a quants estàs tirant? A 25? A 30? A 24? El normal és que rodem sempre en 24 o 25. 25 si vols fer més tele, 24 si vols més cine. No? És el que solen pensar eh, els directors. Després tenim la ISO, que és el valor de la càmera, diguem que seria el negatiu de càmera no? Això sí que ho sabeu, no? Els valors ASA i això. A 800, normalment, eh, càmeres com, com la Alexa, Red One, eh, Blackmagic és a 400, no? O sigui, a totes tenen un valor nominal de casa que és on treuen la millor qualitat en la llum, on treuen més stops, sense fer ruïdos, sense petar negres, sense petar blancs. No? diguem, a 800, 24 frames, no? I tu dius, che, doncs, pues, vale, doncs pues, més o menys ho tinc, no? És el que diries. I està parlant del directe de foto, che, doncs pues, vull un con contrast a lo millor de costat a costat que siga de dos stops. Tu com ho calcules, no? Doncs pues, tu vens aquí a l'aparatet i li dius, che, doncs pues, aquí estem a 4 i aquí, en el negatiu, diguem, ara estarem igual, no? Perquè és tot molt pla. Estem a 2,8, tens un sol stop, no? Entonces, claro, tú preguntes al director, què vols? Que ¿Més negres o més blancs? O sea, ¿em vols exposar a la llum o vols exposar al, al negatiu? Che, pues vull que es posarà al negatiu. Ok, pues si poses al negatiu, lo que te faré, o sea, pujarà la, la, llum blanca, pues lo que anem a fer és donar-te més contra, ¿vale? perquè això siga millor encara, perquè siga més petaor. Coses a saber, entonces, pues bueno, tu quan estàs localitzant, què, pues m'agradaria que aquí tinguérem eh, un diafragma de 4 perquè tiraré a 4 en càmera, eh una relació de contrast de dos stops. Normalment la gent gasta dos stops perquè eh diguem que és més eh quina és la paraula? Eh expressiu, no? Un stop és molt poquet, un stop diguem que és quan estàs en sombra, a lo millor ja està tot molt igualat, és, és molt poquet, no? Lo que lo que s'aprecia és com no és tant, però després, a dos stops, la relació de contrast és millor. I el que es tracta en la fotografia és que la fotografia sigui expressiva o que sigui narrativa, no? O sigui, tot això depèn. A mi m'agrada treballar en dos, en dos stops de, de contrast, normalment en tot el que faig, com a gaffer o com a, a diré de foto. Llavors, bueno, això és a calcular. El que us parlava d'això dels luxos és important perquè els luxos mai canviaran. Si tu vas a una localització i quan tornes a la localització vols doncs mantenir la mateixa intensitat de la llum, és més. Tu estàs rodant un croma i estàs en un exterior i després vols aplicar-li el croma, el que tu has de fer és una relació al final de quina era la intensitat que n'hi havia, no només del contrast sinó de quina és la intensitat. Un altre exemple, més fàcil encara. Eh... Heu vist els anuncis de la tele? Es mireu? Per casualitat, mireu els anuncis? Us agraen els anuncis de la tele? No? Ja veu la tele quan venen els anuncis? Mireu els anuncis. Jo el que més miro són els anuncis. Vaig i fico a la tele, hòstia, publi! I deixo publi. A més, jugué a fer... jugué a coses de publi, no? En plan... Eh... Cotxe a veure si és cotxe, no? Cotxe, cocina, no sé què, saps? I me n'enjuga allí, ah, doncs pues dos a uno, no sé què, no? Entonces, claro, és, bueno, yo qué sé, també és gastar el temps d'alguna manera. Què té eh, la Publi? La Publi gasta molts diners. O sigui, sea, la Publi és meravellosa. O sigui, sea, vosaltres els rodatges que coneixeu teniu estos aparatos. Això és no es res. Això pot fer una persona. En una Publi gasten aparatos que són de 12.000, 18.000 volts, 24.000, són uns aparatos que pesen 60, el de 18.000, el de 18.000, 18 pesa 64 quilos. És un aparato de xina, un aparato de llum, que n'hi ha que punxar entre quatre persones. O sigui, són quatre per alçar-lo i fer en un aparato, li diuen Winamp, perquè va en carro, perquè seria inviable fer-ho alçar-lo a pols. entre quatre. Per què se es posen aquests aparatos? En la publi. Perquè la publicitat el que compten són els diners i el temps. Bé, bueno, com en tot, en realitat. Diners igual a temps, no? Entonces, diguem, jo vaig a localitzar un dia. I vaig allí, en el dire de foto, i em diu aquí, eh, vull que un poc de més llum. I estarem aquí rodant tot el dia. Uns finestrals de puta mare, no? Que m'ha va passar en un anunci, en una publicitat que vaig fer de pasta buitoni. Jo anava d'elèctric, però és el que se veu. I tu vas allí, i pam, vale no sé, en un dia a lo millor a pleno dia crec que n'hi ha 320.000 luxos no? 320.000 luxos és una burra, és un puto sol allí. no? entonces, claro, seria com 64 de diafragma és al·lucinant no? la quantitat de llum que tens per poder exposar bé sense socarrar i que la càmera accepti tot això què és el que passa? que tu mires els luxos i dius, vale no passa res, d'ahir no passa Eh, tu calcules, no? Dius, aquí n'hi ha un pollo de llum que no veus, però és la llum que jo vull, saps? I hem d'estar rodant de les 9 del matí fins a les 9 de la nit. Jornades de 12 hores són, eh? eh si algú vol dedicar-se a això, el vídeo s'ha de tindre nòvia, de tindre família, de tindre-ho tot, perquè no ho tindreu, perquè no tindreu temps. Jo fa que no passe per casa, jo passo un dia en casa, després de dos mesos i faig a ma mare, ja que me'n vaig vaig a Cuenca, demà me'n vaig a Cuenca. vaig vindre de València, o sigui, sea, la setmana que ve estar a Barcelona, què sé, saps? O sigui, sea, el, vídeo és de relacions familiars. Però és molt divertit, eh? Coneixer molta gent, fas moltes amistats, se folla molt, també. O sigui, sea, teniu tot. Una vida plena d'il·lusió. Eh, el que anava no comptant vos de la Publi. Eh, allí posen aparatos al·lucinants, que són 18.000 baix perquè tenen que competir contra un sol. Entonces, claro, què fa? Si tu estàs rodant de nou a nou, el sol va canviar, va fer-te tota la continuïtat del sol, no? Entonces, què fas? Ja, doncs, pues, no res, doncs, pues, que n'hi ha tres finestres, una, dos i tres, un aparato de 18, un aparato de 18 i un aparato de 18. A pelo, saps? Entonces, clar, tu vas allí, puf, castanyot, què tens durant tot el dia? Un sol. És teu el sol, tu fas el que tu vulguis en la llum, però això ho fan en la publi. ¿Vale? O sigui, sea, la publicitat és tot diner. diners i diners, i després veus la publi i dius, tens diners per això? Si sí, és que al final, l'altre dia ja estava mirant el resultat que van fer d'un de anunci d'estos de Xamput i Motell, que veus quins són? Aquestes que ja apareix la pava i fa iiii, si arriba al final i fa és com un orgasme risueño. No? Teniu en el cap no sé si els anuncis de Xamput i Motell? Al·lucinant. Estàvem en un... Eh, era? Un camp de golf. Un camp de golf. jo ja estuve allí per portar el material de llums en un camp de golf? Que, clar, no hi ha que portar-lo, saps? camió a mamar-la, saps? Està superllunt. Doncs ve, ve allí el camió, tires un generador, perquè, clar, els aparatos de 18.000 baix són 18.000 baix. Per 3 són 18... Oh, Quan sumen? Estic molt mal de lloc als curs. Bé, molt, 54. saps? 54.000 vatios, no? O sigui, sea, imagina 54.000 baix 54 la quantitat de llum que tens que tirar allí, saps? Llavors, clar, tens que portar-te un generador. Després, una línia que siga de 125 amperes. Això ho calculeu, els amperes i tot això, ho sabeu? Bé, bueno, gastareu només que coses, el que aneu a gastar d'aquí a bastant temps seran línies de, de 16 amperes o de 32 amperes. Això és un xuco de 16 amperes. Val? Nosaltres gastem, normalment, en casa n'hi ha 16 amperes a, diguem... Bueno, acabo de contar lo que estava contant, si no ens ratllarem aquí i passaré a l'amper. Bueno, pues entonces lo que n'hi ha que fer, la pública gasta tant de diners, és tan graciosa perquè estàs tot el dia rodant lo mateix, moltes vegades. I no només això, sinó que el client, tu ja ho tens tot planificat, però el client si no li agrada, pla no morirà, saps? Ja ho tens tot muntat, este pla no me custa. I dius, fill de puta, com és tan cabró aquí el superpollo, que he muntat, no? O sigui, portes dues hores suant aquí com un pollastre i ara tot això no val? Vale, doncs no val, doncs res, agarres, despunxes i amb una altra cosa mariposa, vale? Això venia per lo dels 18.000 baix. Eh, en publicitat se gasten molts diners perquè al final el resultat ha de ser l'òptim. Estàs venent un producte, no? Vens producte, també el sueldo és molt més gran. Un elèctric, que l'elèctric és l'últim en l'escala piramidal, no, o sea, estaria en la última base, l'electric. La jornada són 250 euros el dia. Está molt ben pagat. és una cosa que està molt bé. Fas 2 hores, sí, però està de puta mare, O sea, quan fas 3 dies de jornada o 4 dies ja tens 1000 pavos, saps? Vale, ha guardat. Un día de foto cobra... no sé què pot cobrar en la publicitat, 1800, 2400 un dia, un dia, de diós, tío. O sea, com és com són aquests preus? Són perquè és publicitat, grossa, per nacional. No? no només nacional, sinó que són internacionals perquè, a més, graven la part... Eh, si tu estàs fent el bodegó, el bodegó, no?, i es grava tota l'escena. Són pitxes, o xampú, o el que siga. No igual, tu estàs gravant el bodegó, tu il·lumines i primer està en castellà. Després, agarren, en canvi el bodegó, te fiquen l'envase en italià. I després canvien el bodegó i te'l te fiquen en russo. Eh? O sigui, imagina't la, de, la, la venta que té això. Entonces, claro, eh, com o no, anem a gastar un huevo de pasta en llums. No? Tot això és calculable, per el, això tot això ho calcula el gaffer. Quanta llum gastarem? Gastarem tot este pollo. Vale, pues tot este pollo són tants baix, són tants ferros, són tantes llums, és es este motor, anem a tirar des del motor hasta una mami que li diuen que és una caixa de distribució supergrana, que pesa també una tonellà, per agarrar i tirar del motor a la caixa en un cable de 125 amperes, penseu, 125 amperes són, normalment venen a 400 watts, o sigui, a 400 voltios. 125 per 400? O segona sigui, calculadora, tio, no puc treballar sense calculadora. Bé, bueno, molta llum, és igual. Molta llum. Això després ho agarren i tens moltes eixides, que són de CETAC de 32, eh, monofàsic, ZD32 trifàsic, eh, línies de xuco que no, són monofàsiques, els xucos. Val? Tot, tot això és calculable per el senyor Gaffer. No? Entonces, pues, quins aparatos hem de gastar? Estos. Quin, quin motor necessitem? Este. Com este motor en estos aparatos? Aquestes línies. I que, on caurà? Aquí. Pues, pensar les línies, a lo millor necessites estar el motor a, a 200 o 300 metres, que sol estar, Eh, clar, això so també és important, no? Hem que treballen en això. So. No pots posar un motor per morir un sonoritzat que estiga al costat del set. Tira-lo junt, tira mànega, arriba la mami, la mami que repartisca, que arriba un botijo, que és un altre aparatet de distribució més menut, i d'allà es comença a repartir línia per tot. Vale? Això és una cosa. Entonces, vaig a parlar-vos un poquet de, de les línies de xuco, que és el que gastareu. Per desgràcia, no tinc coses que ensenyar-vos, no tinc eh, cable aquí per ensenyar vos -ho. Això és eh, cetac, o sea, sigui, cetac, perdoneu, això és xuco. o sea, sigui, això no és un enxufe, un enxufe és global. No? A on l'enxufe? Perquè tu vas i enxufes, no? Això se diu xuco. No sé, suposa que l'home que ho va inventar li diré el senyor Chuco, perquè me puta ja. idea, vale. esta línia, t3, l'heu pelat, això alguna vegada? En porten tres. Un que és groc i verd, que és toma tierra, neutro i fase. Vale? Bueno, no igual, aquí són combinables perquè no importa, no? Són monofàsics, no bueno, igual on tu piques. I són de 16 amperes. 16 amperes per 230, que és el voltatge que porta eh, la llum, corrent, ¿no? nosaltres gastem llum, corrent, eh, Alterna o corrent contínua, normalment eh, les línies de casa són corrent contínua perquè han passat per el transformador i altres i és llum contínua, però si estàs tirant en un motor és llum alterna. Llum contínua també els eh, ordenadors, tots els aparatos electrònics venen per corrent eh, contínua, de 12 volts, de 20, etc. No? i les línies de casa són contínues. 16 amperes. Què pots enxufar en 6 jampers. 6 jampers són 3.200 watts. Per 3.200? Sí, uns 3.200, val? Són. o sigui, en un cable d'aquesta secció podríeu enxufar 3.200 watts de consum a la vegada. Si fer un més baix, poseu, que poseu a 6 jampers 8.000 watts, estaríeu sobrecarregant la línia per el doble. Entonces, què passaria? Que això se cremaria sea, o cremaries el aparato, o la instal·lació o simplement el cable. Entonces, claro, <coughs> n'hi ha que saber què és el que estàs tirant. Això se veu en els regletes, ho fica. En una tripleta normal, no? Tu quan li pegues la volta, fica, màximo, 3.500. No? Se que només que podem jugar ahí 3.500, perquè normalment són de xucó. Eh, N'hi ha uns altres que són de ZTAC de 32. ZTAC de 32 són 6.000 batx. En el ZAC tu pots enchufar aparatos que siguen pues un 5000, normalment eh abuguastat alguna vegada un fresnel en el de 5000 W, desgrossos. Què quines són els més gran que abuguastat? Estos. Quals? Aquells? No, però aquí ditem un pocet. Aïllos són leds, no? Crec. Ah no, aquells no són leds, aquells són de satres, de de mercuri. Vale n'hi eh, ha que saber quanta potència tenim, no? És com, bah, no sé, anem a posar aquí un xorro de llum. És una altra cosa. Quan feu alguna cosa, una pel·li, el que sigui, eh, això és una mentalitat molt capitalista, però funciona. Que se note que esteu rodant. Saps? O sigui, si podeu posar un munt de llums, encara que no estiguin fent res, feu-ho. És, o sigui, és venta, O sea, todo eso es venta. Es como, eh, no sé, joder. Es, a ver, aquí la es gran, ¿no? O sea, el tamaño importa, tal cual. Si tú haces un, un cortito ahí en la toma camarita, sub dos y en un grabante, pero no impresiona. Yo aquí tú cuando te ve buena ah, y pues bueno, pues dos chiquillos que están frente aquí un corto de escuela. No? a lo mejor es súper pepino lo que fareo, pero bueno, es un cortito de escuela, ¿no? Pero después costamos promocionarse. ¿no? Es, pues eso, eso es esto marketing, ¿eh? O sea, viveme puta ilusión, ¿no? o sea, olvidéuse de, de hacer cosas menudes. Tirola lo gran y después ya vendrán los recortes, siempre. ¿No? Porque tú vas y dices, "Che, pues no sé qué, pues una cosita menudeta, también hay que pensar en el presu", pero bueno. Pensé siempre en presupuestos altos. Hostia, aquí la bomba. Per què? Pues perquè si aneu a demanar pressupostos a la gent que invertisca, tu no li pots vendre un cortito que serà senzill. Tu tens que dir-li que això serà la polla. Saps? No, no, és que volem un aparat de 12.000 baix perquè és precís i necessari que això anem a il·luminar amb 12.000 baix perquè té que ser aixina per collons. Vull que la puta muntanya estigui a il·luminar. I té que ser de nit, i té que ser les tres hores. O sigui, convençuts que això té que ser aixina. Per què? Pues perquè quan la gent veu un camió ple de llums, la gent fa, hòstia, puta, aquí, això, aquí què se I venen tots i pregunten, què veu? Que no sé què, que no sé quantos. El que veu, això és gent que ja està interessat. I si que està interessat, parlarà sobre el que està fent. I això s'ampliarà. I després més, i més, i més, i més. Entonces, el vostre, la projecció vostra serà molt més perquè la gent està més interessada, perquè està veient què és això. Això és una mentalitat de públic. La públic, ho has dit antes, és necessari tot això? En realitat no. En realitat no cal, o sigui, sea, si és es que se veu el format tot, hòstia puta, però si és es que se veu una puta pantalla així, tio, és es que va per la o sigui, sea, quina necessitat tens de posar tant si pots fer-ho en menys, no? Això és es publicitat. Què millor que n'hi ha que agarre, no, me talla aquí quatre carrers, me talla a mitja Barcelona, per clavar aquí un Audi, en una grua supergrana, com se podria fer d'una altra manera, segur, i en un montó de llums, i un montó d'elèctrics, i un montó de gent, i dius, hòstia, era precís? Bueno, sí i no. La primera, estàs venent un producte. I el producte se ven des del moment en què l'estàs fent, no des del moment en què n'hi ha que projectar-lo. És com és puta publicitat. El mateix pels vostres curts. O sigui, quanta més gent maregeu, millor. Perquè la gent estarà interessada. Si voleu fer likes, hòstia, necessite likes perquè això és spam, no? que fem tots. No? no sé què, spam. Tu vols spam? Hòstia, mareja la gent no marejes a ta mare i al teu germà i al teu col·legueta, no, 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 no. Ves al bar i ves i mareja el del bar, i el del bar a marejar els altres, i que tots maregen, perquè així no tots estaran com dins del projecte. Diguem que tots treballem en un model eh, global en comú, no? tots els equips. Eh, quan se fan els equips, aquí o sigui, me estic anant un poc al món del rodatge, no? però ara continuarem amb això perquè vull que anem a la carrera, que tinc ganes de dir la carrera, a il·luminar. Eh, quan estem rodant, tots els equips són importants. O sigui, normalment, vosaltres quantes persones rodeu, normalment, un projecte de classe? Quants en sou? Quatre? Cinc? Quatre, cinc. I, quina, I quina difusió té al final? Com són de grans? Quan ho veieu, quina... des, des de dins, penseu, hòstia, podria ser millor el que feu? Eh, quines, per què heu anat... Per què podria haver sigut millor? Què vos haurà fet falta? A lo millor. Gent pendent d'altres coses, no? Una persona responsable en producció. No? Que se només que... Teniu gent que només que dir que cada un de vosaltres a un departament? O tots feu de tot? Acostumeu-se, perquè n'hi ha alguns tots tenim personalitats distintes i a tots ens motiva una cosa o l'altra. I al final, a tots el que ens motiva és fer un producte audiovisual, que és un curt, una publi, eh, un llarg, un videoclip, jo què sé, el que vulguis, saps? Un documental, dona igual. Però no tots tenim la mateixa capacitat per fer la mateixa faena, perquè uns estan motivats per unes altres coses. Per exemple, eh, a mi no m'agrada res producció, odio producció. Me pareix un conyazo. ¿saps? No em puc ella. Però n'hi ha gent que sí que és molt organitzat i ho sap fer. Eh? I que a mi m'agrada muntar pollos, eh? O sigui, jo tinc una personalitat que és força. O sigui, jo el que més gasto és la meva força, no? Doncs pues què sóc? Un elèctric, sóc diré foto perquè sóc molt imaginatiu, tinc eh, molta creativitat. En tots els equips fa falta creativitat, eh? encara que sigui producció. Solucionar el problema en l'instant és eh, un handicap. El que vull dir-vos en els vostres projectes. N algú, eh, feu, si feu tres projectes mensual, o sigui, mensuals, o eh, mensuals, tres projectes a l'any, eh, si no ho sabeu, canvieu els rols, saps? Però sempre doneu-ho com si fos un treball, o sigui, doneu-ho el màxim de vosaltres. És com, per exemple, n'hi algú, o sigui, dediqueu-se que se dedica a producció. Producció és important? No, el següent. Per què? Doncs pues perquè, xe, fica-li, vull rodar en este bar, i després vull anar a rodar un, no sé, una escena que siga en la porta de l'Ajuntament. I després vull agarrar i fa, hòstia, i per què no anem a fer-ho en un barquito, no? En un barco enmig de la mar. Doncs, clar, qui s'ha d'encarregar d'això? Si s'ha d'encarregar el dire de foto, de demanar tots els permisos, s'ha d'encarregar el director, s'ha d'encarregar un elèctric, no? de que fer algú, té que ha haver que faig possible això, que demane, no? que tinga l'equip eh, cuidat, que, que el tinga cuidat, que faig ja s'encarregue de buscar el catering. O sigui, ni siquiera la producció hauria de fer el bocadillo, tindrà que fer-lo algú que se digui a fer bocadillos. Que per això hi ha gent en catering que cuina molt bé i els encanta cuinar, saps? Entonces, hòstia, pues, que estiguen ells cuinant, de puta mare. No n'hi ha res millor per un cuiner que tingui 15 comensals tots els dies. jo, ¿no? Como a mentalidad de show. Entonces, cuando fuimos proyectos, pensé en, en, en la capacidad de cada uno y qué es lo que más le agrada. Supongo que todos volvemos a ser directores aquí, ¿no? ¿O qué volvemos a ser? ¿Qué vos agrada? ¿Qué te agrada? ¿A tú, qué te agrada? En una escala, estamos eh, haciendo cine. Está el director, está el guionista, está producción, está... El directo de foto, está el cap de jumps que es el gaffer, está art, está maquillaje, está vestuario, sí, sí. está peluquería, sí, sí, sí. ¿qué tal? Yo yo, sí, sonido, sonido, ves, el gran discriminado, no lo he dicho. Sí, sí. <laughs> Sonidistas. ¿Tú haces sonido siempre cuando haces los proyectos? Mm, siempre, no, pero a veces puedo estar ahí ocupando. Viendo uno, a veces se puede sonidista, un sonidista es muy importante, porque tiene casi que... Eh, toma buena y toma mala, depende del sonido casi siempre. ¿Sabes? O sea, es... Hostia, que ha un perro, toma mala. ¿no? O te vas a localizar y ya estás en un... No sé, donde sea, ¿sabes? En un auditorio. Y tú fas? Bueno, un auditorio no, porque los auditorios tienen buena sí. acústica. Pero, yo qué sé, en un sótano. A lo mejor un sótano se ha apagado y también mola. O yo qué sé, pero un sitio que tiene mucho reverb, ¿no? Y haces. Y dices, pues, me cague en la puta, ¿no te pasa a veces que suena el. Ping, ¿Sabes? Que choca con las esquinas. ¿eh? El, el sonido es estos aguches. Y dices, hostia, no me gusta. Si a sonido no le apaña, es muy probable que esa localización no sea buena. ¿sabes? Entonces hay que pensar en todo el equipo. Entonces tiene que haber un responsable que diga, no, esta loca no es bueno o si es buena, ¿no? ¿A ¿Tú qué te hará? Montaje y, montaje y postproducción. ¿Ves? Una otra cosa. Bueno, montaje y postproducción vais aparte Esto es como, bueno, no, sí, no, porque mucha gente de montaje también está en, en los rodajes, como los defectos especiales, ¿no? Cuando hay escenas de efectos, a mí me gusta rodar con el defectos de allí porque es el que... el que me va a dir no, eso es irrecuperable o eso que tu pretendes hacer es imposible, o sea, ¿eh? O sea, arregla-te las coses donde puedas, ¿sabes? O sea, es muy important departament, o sea, tots els departaments tenen algo, o quan sea, rodeu, rodeuen en en forma de pac. Cada uno que falla, la seva faena i que la faigue. bé. Què són els rodatges? Sabeu la piramidal, un rodatge, com va? Si Una, la escala de los rodajes, ¿cómo funciona? La pirámide del mundo audiovisual. La pirámide audiovisual, de en trabajo en rodaje. ¿Sabéis cómo va? ¿Eh? Que, bueno, hay una escala, digamos, aquí en el piquito está el productor ejecutivo, ¿no? Luego viene el director, bueno, digamos que estaría a la par, ¿no? El director. Luego estarían todos los directores. Director de producción, director de arte, director de foto, eh, entonces, directores, ¿no? Que serían producción, art, o sea, sería director ejecutivo, director, luego estaría dirección de arte, dirección de foto y dirección de producción, eh, sonido siempre va aparte, es como que, <laughs> pero no, estaría, sonido estaría ahí también, ¿vale? sonido estaría en esto. ¿Por qué? Esto. Bueno, luego vendrían ayudantes, ¿no? debajo de la escala, pues en foto, estaría el dire de foto, y luego vendría el gaffer, y por otra parte, esto se subdividiría, estaría el equipo de luces y el equipo de cámara, que sería el, el auxiliar de cámara, el primer auxiliar de cámara, que sería foquista, que no solamente hace el foco, sino que también elige ópticas. Eh, ¿Y qué más hace? Hace todas las marcas, eh, pone todos los parámetros de cámara, arregla la cámara en sí. Y luego el auxiliar de cámara es el que hace los partes de cámara, el que hace la claqueta, el que le da las tarjetas al data ranger para que se vuelquen, ¿vale? Y luego por otra parte está el gaffer, que es el, el director de luces, digamos, el jefe de luces, con su best boy, con sus eléctricos. Entonces toda esta pirámide, ¿por qué es una pirámide? Ah, bueno, y el K-grip, también. Que el K-grip estaría, digamos, que donde está el gaffer, estaría un poquito más abajo, pero ahí, también, el K-grip. ¿Vale? Pero sería el equipo de luces. O sea, de cámara, perdonad. ¿Por qué existe, existe esto? Un eléctrico, nunca vais a ver un eléctrico hablar con un director. Nunca. ¿Habláis los eléctricos? ¿Hablaríais si fuerais eléctrico, un tío que pone luces con un director? ¿Le haríais dudar sobre sus ideas? No, el director. Ha elegido la película, ¿no? Diré de foto, lo tiene claro. O sea, todas tus dudas, opiniones sobre ellas, ¿no? ¿Por qué no podrías.? Eres un eléctrico. Y están los dos cavilando aquí, diré de foto y el otro aquí cavilando. Hostia, pues esta luz tal, ¿no? Es que este plano no funciona así y tal, y tienes a los dos, ¿no? O ves que algo no va a funcionar. Y tú eres un eléctrico. Y tú estás pensando, es que esto no funciona. Es que esto, yo tengo la solución, ¿no? ¿Tú por qué vas a ir a decirles a ellos dos, oye, señor director y señor eh, DOP, esto no se hace así? Pues te van a decir, si no se hace así, tú tampoco tienes que estar aquí, a tu puta casa, a opinar, ¿sabes? Te vas a, a las tertulias de la tele. ¿No? O sea, hay gente, en esta escala funciona porque eh, todo está pensado, hay una pre-alucinante. Eh, los eléctricos somos hormiguitas. Todos somos hormigas. Vamos a pensar en un sistema. Eh, ¿Sabéis qué es el anarquismo? ¿Eh? Hablando en filosofía. ¿Sabéis qué es un sistema anarquista? ¿Os lo habéis preguntado? Eh? ¿Sistemas comunistas? ¿Sistemas capitalistas? ¿No? Esto es un poco anarquista. ¿Por qué anarquista? Anarquista porque cada uno hace su trabajo, cada uno cobra una cosa cada uno es independiente del otro, cosa que el comunismo no pasa, no todos somos dependientes unos de otros. pero aquí cada uno es independiente del otro y todos trabajamos por un proyecto común y global. ¿vale? Eh, no hablar con el otro no significa que nosotros estemos eh, acatando sus órdenes. significa que estamos trabajando por un proyecto que ya está pensado, porque si no serías tú el director pero tú eres un mero eléctrico para que, hacer que eso funcione, ¿no? Y tú eres importantísimo, o sea, eres, si los eléctricos, los eléctricos digamos que es un equipo además súper sindicado, ¿no? tengo un sindicato muy fuerte, eh, son los que más curran, y si los eléctricos hacen así y dicen, yo ahí no subo porque no estoy, el otro día me pasó, ¿no? en eh, un proyectito que estábamos estamos haciendo, y me dijo el directo de foto, no, tú y los eléctricos tenéis que subirme aquí arriba, había una cascada, cuatro dedos de agua corriendo por unas escaleritas así de puta mierda eh, una cosa fatal no me dice no quiero aquí eh, que me subas tres focos de 2000 mil vatios y que me tires el cable como conforme puedas tú qué le dices pues no estoy asegurado no me estás pagando no o sí o muy poco soy el becario no tú eres los becarios y tú lo ves y dices pero a ver, tío sonado ¿sabes? O sea, ¿me estás dando a mí posibilidades de material? O sea, ¿tengo un cable que, me, que sea resistente al agua? No. ¿Tengo este material? No. Pues entonces yo, ¿qué hice como gaffer? Negarme. Me negué. O sea, yo ahí arriba no subo. Ni los becarios tampoco suben. ¿Sabe? Se quedan aquí abajo conmigo. Luego a los becarios, si queréis subir, subís. Pero yo aquí ya no me hago responsable. Ahí arriba ni un aparato. Entonces, claro, digamos que eh, la escala de esta piramidal... Sirve porque eh, el eléctrico, si tiene algo que decir, se lo dirá al best boy. El best boy se lo dirá al gaffer. Y el gaffer se lo dirá al director de foto. Porque aquí lo que se trata es que eh, las ideas que tú tengas, si eres el último mono, sean para mejorar el trabajo de arriba. O sea, eh, si tú eres bueno en tu trabajo, luego serás recompensado. Siempre. Es como pasa, ¿no? O sea, el buen eléctrico es el que calla y asiente. Los primeros días que yo me llamaba Zamo, vamos a poner el ejemplo al Zamo, me tío, muy curioso, Zamora, muy currante y muy curioso. Y yo, venga, va, Zamora, ponte aquí, ¿te acuerdas? Ponte aquí con el director y con el director de foto y conmigo, ¿no? Y el gaffer y el director de foto. Y hablando, no sé qué, tal, pim pam, conversación, pues luces aquí, luces allá, potencias, pinchamos, no pinchamos, esto, lo otro, eh, cómo llegamos hasta allí, eh, cuántas horas necesitamos. Todo, ¿no? Se habla de todo. Y te dice el señor Zamora. Hostia, tal. Interrumpe la conversación. Hostia, tal. ¿Y por qué no? No. Shh. ¿Por qué no? No. ¿Quieres escuchar? Escuchas. ¿eh? Pues sí o no. Eso aprendiste, ¿eh? Eso aprendiste. <laughs> ¿Tienes dudas? Te las callas. Y si luego tienes dudas, me las preguntas a mí. Y ya se contestarán tus dudas. ¿Eh? ¿Por qué? Pues porque... Eh... No es un trabajo de, de opinión general. ¿sabes? O sea, cada uno eh, piensa sobre su departamento y sobre lo que tiene que hacer. No va a venir el dire de foto, que está arriba, y te va a decir cómo tienes que pinchar una luz o cómo tienes que distribuir la línea, porque no es su trabajo. Ese es tu trabajo, para que su luz funcione. ¿vale? O sea, es como la cadena es, es da la vuelta. O sea, están todos conectados unos con otros. Y con todo esto, eh, ¿qué os puedo explicar más? No sé qué preguntas tenéis. No sé, estoy así un poco pájaro. Os estoy explicando un poquito de todo. Vale, vamos a hacer una cosa. Vamos a salir fuera, vamos a gastar el palio, y vamos a pinchar cuatro aparatitos en la luz y vamos a jugar un poquito, ¿no? Porque estoy un poquito cansado de hablar. Y creo que ya esto aburre, ¿no? Así, si, no sé si habéis aprendido algo, pero vamos para afuera, va y vemos un poquito luces vale yo os enseño también